En Mario, en Bowser, la Peach i en Toad, en Yoshi se'ls empassa tots. No tenim diners ni mals decorats, així que Nintendo, deixa'ls enfocats! Mario, Bowser, la Peach i en Toad, en Yoshi se'ls empassa tots. No tenim diners. Escolta, un moment. Hola, tu qui ets? Peach, vine que et segresti! Disculpa? Disculpa? Qui ets? Que tu què has de fer amb mi? Però què A mi collons? ni te m'apropis, monstre. Però què collons? Qui polles ets tu? Jo sóc la Zelda del regne de Hyrule. I tu qui ets? Que repel·lent! Hyrule. Quin fas... Tu qui ets? Presenta't, no? Ets un cavaller o no? Tu ets la Zelda? Sóc una Zelda, sí, del regne de Hyrule. Saps què t'ho diu? Dos petons, no? Ens acabem de conèixer. Vinga, vine aquí, guapa. Bé. Saps què t'ho diu? Sí, m'ho acabes de dir. Per culpa teva, Sí, digues. ningú em respecta. Bé, jo sóc la nova tirana del regne de La nova Xampinyó. tirana? Sí. Has omplert aquest món de xampinyons? No. Calla, no he acabat la frase! Disculpa'm. Estava buscant un adjectiu adient per a aquests xampinyons de merda! Et respecto. No. Vinga, sisplau. Has omplert aquest món de bocoblins de merda que són uns yonquis desagraïts que no em respecten. Són com aquella gent que ve sense pare ni mare. En fi! Escolta'm! Digues, Bowser. Tu Sí, digues. ets dolenta, com diuen? Jo crec que a mi se'm malinterpreta. Les meves intencions són simplement investigar, comprovar les conseqüències de l'escletxa, però no sóc dolenta. Jo estimo a tothom. Estimo a tothom, menys a la gent que mereix estar tancada en llaunes, en presons. M'entens? En gent que és massa diferent. Escolta, Digues. estic veient que més o menys pensem igual. No ho sé. Saps què em passa a mi? No, digues. Jo sempre he estat una mica a l'ombra, saps? Que si el Mario, que si la Peach sempre s'escapa... Ja t'entenc. El Mario té un germà gilipolles que sempre va amb una aspiradora, però no saps com, però Hòstia. sempre se'n surt de És tot. bastant inútil aquell noi, En fi, només em queda tenir molts castells, perquè així hi ha un bolet imbècil que li diu sempre al Mario «Té un altre castell!» Sí, En fi, i estic una mica deprimit, la veritat. Bowser, digue'm com et podria ajudar. Jo tinc molt poder, tant al regne de Hyrule com al regne Xampinyó. Repel·lent. Escolta, Zelda, Digues, et puc ajudar d'alguna manera, Zelda, rei dels Koopas? això m'ha excitat una mica. Zelda, Digues. et sembla... Només digue'm la veritat, sense compromís. Oh, i tant, jo sóc molt sincera. Et sembla... Si t'ensenyo... Què? Què, Bowser? Et sembla si t'ensenyo el meu altre castell? Tens un altre castell, Bowser? Tinc un castell on no hi ha ni un bolet. No hi ha ningú que ens molestés? No, No hi ha ningú que faci mala olor? Quina olor fa en aquest castell? Només fa olor a sofre. Home, sofre, bé, potser és millor que l'olor a merda que fot el Toad. Així que, bé, què m'estàs... què vols dir amb això, Zelda. Digues. Què et sembla si t'ensenyo Què? tot el que té per oferir-te aquest món? A veure, ja he vist bastantes zones del regne Xampinyó, he vist... Vols veure la zona més fosca És fosca i profunda, Bowser? i humida? Home, la veritat és que és una zona que m'interessaria conèixer, sincerament. Doncs anem, que ahir em vaig depilar. No entenc. No, vull dir... Sí.
Anem. Jo també el porto depilat, si Com? et serveix... No ho sé, no. Parlem del Que bolet. estem parlant d'això, no ho sé. Jo parlo del meu xampinyó. Jo parlo del meu cony, veus? Doncs som-hi! D'acord, no sé de què... Som-hi, d'acord, som-hi. Anem, que m'ho estic fent a sobre! Som-hi! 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 Som-hi!